centre d'arts digitals més important d'Europa i el tenim aquí a Barcelona. És una sort que puguem gaudir d'una instal·lació com aquesta tan preparada, tan futurista i que ens apropa molt a la tecnologia, a la realitat virtual i al que és el futur. Estem amb el Jordi Celles, ell és el director de l'Ideal Barcelona. Moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres avui aquesta experiència immersiva que ens regaleu en aquest edifici del Poblenou. Moltes gràcies a vosaltres, és un plaer poder explicar. A més, sempre que comences un nou projecte, et ve molt de gust explicar-lo, no? Portes tant de temps treballant-lo amb tot l'equip que quan per fi el pots ensenyar, realment et ve molt de gust explicar-lo i mostrar-lo. Presenta tu mateix Ideal Barcelona. Sí, doncs Ideal Barcelona és un espai que nosaltres definim com un centre d'arts digitals i que ens agrada explicar-lo com un espai d'art a mig camí entre el futur dels museus i el futur dels cinemes. Aquesta és una bona manera d'explicar allò que és, perquè no és un museu, però s'hi fan exposicions, s'hi visita patrimoni, no és un cinema, però s'hi veuen pel·lícules, no de la manera tradicional, sinó pel·lícules immersives. Per tant, aquest és, d'alguna manera, un espai de definició que ens agrada. És el més important d'Europa, no estem exagerant. No, a veure, hi ha molts espais que estan treballant en l'àmbit de les arts digitals. Nosaltres el que hem fet ha estat fer una aposta per un tipus de tecnologia immersiva que sí que no existeix enlloc més, que barreja. És el que nosaltres ara en diem, i se'n diu en general, la realitat ampliada. Es defineix amb el terme anglosaxó XR, d'Expanded Reality, que són totes aquelles eines que ens permeten veure la realitat d'una manera ampliada, per tant amb més continguts, o fins i tot explorar altres realitats, altres capes de realitat. La realitat virtual, la realitat augmentada, l'holografia, la intel·ligència artificial. Aleshores, hi ha espais on parlen d'intel·ligència artificial, hi ha espais on es fan projeccions de gran format, sobretot a França, n'hi ha una colla de molt importants, però llocs on hi hagi realitat virtual, projeccions, on hi hagi intel·ligència artificial, on hi hagi tots aquests elements junts, a més en un entorn urbà, com és el nostre, és únic. Som a una fàbrica recuperada del Poblenou que s'ha convertit, com tu dius, en un centre multidisciplinar d'arts digitals de lo més punter que hi ha al món, que ho tenim aquí, no? Sí, de fet aquest edifici és un edifici del 1917, és un edifici que ja durant gran part de la seva vida ha estat obert al públic, perquè durant molts anys va servir com a cinema, també durant molts anys va servir com a plató de televisió, s'hi feien rodatges, aleshores és un edifici que ha tingut molts usos, però que en gran part de la seva vida ja ha estat dedicat a l'audiovisual, no? Aleshores està molt bé, perquè d'alguna manera nosaltres ens sentim hereus de la història de l'Ideal, que ja es deia així, Ideal, no? Doncs el 1917, quan es va inaugurar com a cinema, i per tant ens ve molt de gust seguir aquesta tradició de centre on la gent ve a veure continguts, a explorar continguts audiovisuals. L'Ideal es va estrenar amb una experiència immersiva centrada en la figura de Gaudí i ara arriba... De Monet. De Monet, perdó, sí, m'he equivocat, de Monet. I ara ens proposeu una història totalment diferent que té com a protagonista Barcelona, la nostra ciutat. Nosaltres vam començar amb Monet perquè ens agradava molt la idea de treballar la pintura, els grans pintors amb aquestes eines immersives. A més, tenia sentit perquè els impressionistes en certa mesura van ser també revolucionaris en el seu moment perquè es van veure afectats per una revolució tecnològica com era la de la foto i la del cinema que els va obligar a pintar diferent. Per tant, aquest va ser el nostre primer pas i va ser per nosaltres, tot i l'any difícil amb la Covid-19, va ser una gran manera d'obrir, 130.000 espectadors, en un lloc que estava tancat des de feia molts anys, per tant, va ser una molt bona experiència. La segona part, havíem de dir, continuem, quina és la segona proposta? Perquè a vegades no està tant en obrir i ser exitós en el moment en el qual obres, sinó dir com continua això. I per fer aquesta continuïtat vam apostar per Barcelona, vam apostar per la ciutat de Barcelona com a protagonista, la Barcelona dels anys 50 i anys 60, amb 6 artistes, 6 mirades, 6 dels millors fotògrafs del segle XX a Catalunya, sense cap mena de dubte, i una temàtica, homenatgem d'alguna manera una temàtica que és la fotografia analògica, la fotografia feta a mà, aquella fotografia que es revelava físicament i no en una pantalla digital. I ens heu regalat tot un trajecte a través de la història de la fotografia relacionada amb Barcelona i amb aquells fotògrafs que van triomfar i que van immortalitzar per sempre la ciutat. Ara la podem gaudir d'una altra manera. Sí, d'alguna manera aquests fotògrafs, aquests 6 fotògrafs que hem escollit, treballaven la imatge des d'una perspectiva de fotoperiodisme, o sigui, ells feien fotografies i les venien i d'aquí en generaven la seva capacitat de poder tenir uns diners per poder viure. És això. Què passa? Que en aquell moment, a nivell mundial, i ells en són els receptors a casa nostra, la fotografia passa a tenir un altre estatus. Passa a ser considerada també dins el món de l'art,
passa a ser considerada dins el món de l'autoria. Cada fotògraf, cada fotògrafa té una manera diferent de veure el món i d'explicar-la. I ells van ser la primera generació, en aquest cas a casa nostra, que ho va fer, que va viure aquest pas del que seria purament un ofici de caràcter tècnic, tecnològic, a un ofici de caràcter artístic. I això és molt interessant i es veu molt clarament en les diverses apostes que hem fet al llarg de l'exposició, amb tot el passadís d'entrada, el laboratori, que hem reproduït un laboratori exactament com eren els laboratoris dels anys 50-60, la sala de realitat virtual amb l'experiència, la màquina del temps que ens porta del passat al present i del present al passat, la pel·lícula immersiva, aquests 30 minuts immersius amb les 6 mirades, amb els 6 moments de cadascun dels fotògrafs. En tots aquests moments acaben configurant com una mena de poliedre de tot el que seria aquesta realitat. Nosaltres acabem de fer l'experiència, hem fet aquest recorregut i hi ha una cosa que m'ha agradat molt. He vist gent molt jove, que evidentment està molt acostumada a aquest tipus de format en 3 dimensions, amb realitats virtuals i demés, perquè maneguen molt bé les tecnologies, però he vist molta gent gran que arran de que vosaltres oferiu una visió diferent de fotografies clàssiques dels anys 60, de la Barcelona dels 50, dels 60, també han entrat en contacte amb aquestes ulleres en 3 dimensions. És a dir, que per la gent gran de Barcelona també és una aposta i una experiència totalment diferent. De fet, per nosaltres, la tecnologia no ha de ser important de cara al visitant. Vull dir, som un centre d'arts digitals on la tecnologia és vital pel nostre dia a dia, però això no ha de tenir a veure amb l'experiència que té el visitant. Ha de ser una experiència artística, sensorial, emocional, fins i tot didàctica, i la tecnologia ha de contribuir a fer-la millor. No és tecnologia per tecnologia. La fem servir per explicar millor allò que volem explicar. I crec que aquest és el punt que ha fet que ja des de Monet, l'experiència immersiva, i ara Barcelona Memòria Fotogràfica, gran part del nostre públic és gent gran amb interessos culturals, amb interessos artístics, que n'hi ha moltíssima i a més que té temps lliure i ganes de poder experimentar amb la cultura i amb l'art. Molt de públic familiar, moltíssimes famílies, o sigui, el cap de setmana s'omple d'adults amb nens, famílies de tota mida, de tota mena, però aquesta conjunció d'adults i petits, i llavors, evidentment, el públic general de la cultura, de l'art, el públic interessat en l'art. No essencialment en la tecnologia, sinó en l'art i en la cultura en general. M'imagino que per l'Ideal Barcelona és tot un repte anar oferint-nos cada vegada, cada certs mesos o cada certs temps, una experiència immersiva diferent. Teniu un gran repte a l'equip que esteu al darrere. De fet, cada experiència que proposem necessita més d'un any de feina prèvia, des de la conceptualització fins a la producció, fins al moment en el qual es posa en marxa, i per tant estem treballant a molts anys vista. Què passa també? Que la situació actual va fer que, sobretot a partir del confinament i de l'explosió de la Covid a partir del mes de març, els timings, els temps amb els quals treballem, els haguem d'anar ajustant també la realitat del que ens permet, perquè el que tampoc té sentit és fer un esforç molt gran en una experiència immersiva i deixar-la acabar abans d'hora o abans que el públic que hagi tingut temps o ganes de veure-la hagi pogut fer-ho. Què creus que significa i que significarà en un futur l'Ideal Barcelona per la nostra ciutat, per la ciutat comtal? Per nosaltres volem que sigui una finestra oberta a aquest món que està entre el triangle de l'art, la ciència i la tecnologia, per tant una finestra per la curiositat, és una finestra també per l'entreteniment, és una finestra també per la diversió, és una finestra també per la divulgació, és un espai on quan surts de l'Ideal el que nosaltres aspirem és que la gent digui he après coses que no sabia i, a més, m'ho he passat bé. Això pel gran públic. A més, per tot el públic, diguem-ne, especialista en el món de les arts digitals, artistes, col·lectius que hi treballen, nosaltres volem ser un motor, un activador que permeti que la feina que fan, que les propostes que tenen, arribin d'una manera molt més ràpida, molt més àgil i fins i tot també molt més potent al públic al qual voldrien arribar si no hi hagués un centre d'arts d'aquestes característiques. Probablement no podrien i, per tant, voldríem que aquesta eina d'activació fos també una cosa bona per a ells. Doncs anem a fer una cosa, els amics del programa de Barcelonautes anem a convidar-los a venir i expliquem-los 5 cèntims o un missatge perquè ells entenguin quan vinguin què veuran amb aquesta exposició temporal centrada, com dèiem, en la Barcelona, en fotografies d'aquelles que ens ensenyen una Barcelona que ja no existeix. Barcelona Memòria Fotogràfica, l'exposició que tenim en aquests moments, et proposa un viatge no nostàlgic, però sí que té un punt de nostàlgia, respecte als anys 50, als anys 60, uns anys on Barcelona era una ciutat en un canvi
molt gran, plena de contradiccions, plena de diferències, vibrant i alhora molt dura. Per tant, es veu d'una manera molt intensa la vida en aquestes 2 dècades a la ciutat a través de 6 mirades úniques. La mirada de Francesc Català Roca, de Xavier Miseracs, de Leopoldo Pomés, d'Oriol Maspons, de la Joana Viernès i de la Colita. Són 6 mirades molt personals sobre una mateixa època, sobre un mateix temps. I això ho fem amb l'última tecnologia immersiva, sala de 1.000 metres quadrats projectats, et sents que estàs dins de les imatges, et sents que estàs dins de la Barcelona dels anys 50 i 60 i realitat virtual, amb un passeig, pràcticament diria, més que passeig, viatge en el temps, del passat al present i del present al passat, respecte als llocs clau, on es van fer aquestes fotografies, com són avui aquests llocs i com eren en el seu moment. Jordi, és una passada l'Ideal Barcelona, hem de venir a veure-ho en directe. Moltíssimes gràcies i felicitats. Moltes gràcies.